Bona nit. Primer de tot, agrair-vos a tots els que heu compartit i heu fet aportacions a la meva campanya de micromecenatge per la defensa legal davant la senyora Imma Alcolea Grinyan i el seu marit, el sergent Moisès Abell i Puig de Rajols, per una campanya de denúncies i d'assetjament, ja sigui per la via judicial o per tots els altres àmbits, infundamentada. Una campanya que no té aturador, que tal com ell ha dit moltes vegades, no tindré pau. Amb un objectiu clar: arruïnar-me econòmicament, arruïnar-me laboralment. Per això totes les seves denúncies les presenta per duplicat diverses vegades. Curiosament, totes les denúncies que presenta la Fiscalia les presenta davant del mateix fiscal, el fiscal de delictes d'odi de Girona, malgrat que aquestes denúncies no tinguin res a veure amb els delictes d'odi. M'he vist obligat a fer aquesta campanya perquè són molts diners els que he d'anar aportant per aquesta defensa i per la querella que he de presentar contra ell i contra la seva família, contra ella, contra Moisès, contra aquest entorn, contra els Mossos per la Constitució, perquè ells no s'aturen, perquè ells sembla que ho tinguin tot gratuït. Ells poden anar a la Fiscalia, ells, pel que ella mateixa presumeix, doncs, pot veure a fiscals abans de que se celebrin vistes, abans de que se celebrin judicis, perquè sembla que així la Fiscalia, en paraules seves, ha de fer la seva defensa, sense que ella hagi de portar ni un euro. Recordar que aquesta senyora, fa cosa de 2 anys, 3 anys, va fer una campanya de micromecenatge en la que va recaptar 21.500 euros, segons deia, per posar una querella contra mi. Una querella que mai va arribar, una querella que mai va posar. Per tant, 21.500 euros que va destinar per altres motius que no eren pel que havia dit. A més, una presumpta estafa. Veieu que no s'atura. Ella té un objectiu, que no tingui pau. Ella té un objectiu, enfonsar-me a la meva vida. Ella té un objectiu, acabar amb mi, per un pecat, per ser independentista, per donar la cara, per ser i treballar de mosso d'esquadra i no haver-me amagat mai de les meves motivacions i de la meva ideologia. Per tant, us demano, per poc que pugueu, que feu una aportació per la meva defensa. Gràcies.